fas que el temps s'aturi, tu fas que el nord es torni sud. Podíem resistir 7 dies sense menjar, però només 2 dies sense beure aigua? Tu fas fugir les Una penes. curiositat és que les nenes creixen més ràpid que els nens. Fas que s'encengui aquesta... Sabeu que els ossos dels nens creixen més ràpid a la primavera? S'allarguin hores i hores i que els dos... Faré una cosa sobre l'orella. Sabeu que els nens tenen l'orella més desenvolupada que els adults. Només... Músculs diríeu que utilitzem quan caminem? Més de 200. Pitjor dels meus mals. Anem a parlar sobre les ungles. Sabeu quan creixen? Pues creixen mig mil·límetre per setmana. Sabeu com pot suportar un os un nen? No tonelades. Un elefant. Dels dies que vindran, Al dia produïm 1,5 litres de saliva. que mai hem oblidat. L'estómac hi caben 2 litres d'aliment. A la panxa tenim un intestí que mesura 7 metres. Sabeu quina mida és el vostre cor? Doncs mireu-vos el puny. Bueno, encara que hi ha uns que tinguin el cor més gran. Sabeu alguna cosa dels pulmons? Doncs jo us diré que el pulmó dret és més gran que l'esquerre. Vosaltres ho sabíeu? El pèl creix més ràpid durant la nit i perdem 100 pèls al dia. L'hormona de creixement surt quan dormim, per això és tan important dormir quan som petits, com el meu germà petit que es passa el dia dormint. Sapigueu que l'orina té moltes coses bones. Per exemple, ens fa cuidar les nostres plantes. És impossible estornudar que tindrà els ulls oberts. Proveu. Les persones són 1 centímetre més altes al matí que a la nit per la nostra columna vertebral. Seràs la... Els homes utilitzen 15.000 paraules al dia i les dones utilitzen 30.000. Seràs aquelles Els gossos i els gats poden ser dretans i esquerrans igual que els homes. Sabíeu que és impossible empassar la saliva quan estàs respirant? En tot el món no n'hi ha una empremta com la meva. Totes són diferents. mai hem oblidat. Els homes tenen el nas més gran que les dones perquè necessiten més oxigen per respirar. Que mai hem... Diem pel nas perquè arribi calent a l'aire als pulmons, perquè si respiréssim per la boca entraria fred i ens enconstiparíem. Segons Mr. Google i segons el nostre gràfic, l'os més trencat és el ral. Mai hem oblidat. Sabeu quin és el múscul més fort del cos? Doncs sí, és la llengua. Oblidat. Les nostres empremtes, la nostra llengua també és única del tot